Mostravam a les escoles velles perquè avui es fa un dels assajos de la Missa per la Pau, que representarà aquí a Sant Cervera dia 25 de juny a l'Iglesia Nova. Avui hem vengut per conèixer un poc més els protagonistes i que ens contin un poc més sobre aquesta obra. Som ja amb en Llorenç Gilabert, director d'Escola de Calvià. Llorenç, acabeu l'assaig just ara. Eh? Just ara, cansats, però hem fet bona feina, estic content, passant gust, cada vegada ho tenim més controlat i és un concert complicat, és un concert amb moltes veus, hi haurà molt d'instruments i està en procés, però amb molta il·lusió i ho tenim ja per mà, quasi. Llorenç, com que és tu qui dirigirà aquest concert, abans de res volíem que ens contessis un poquet sobre aquesta obra. Mm. Per què? Bueno, aquesta obra és una obra, la vàrem escollir, ja l'havíem fet amb Escola de Sant Cervera, precisament, fa 7 o 8 anys, i va ser una obra que en els cantaires vàrem disfrutar molt, i tant en Francisca, la vostra directora, com els meus cantaires de Calvià, com que van quedar amb les ganes de tornar-la a repetir. I varen dir, vinga, la tornem a repetir en guany, i a més convidam a dues agrupacions més, perquè és una obra per molta massa coral, i se varen afegir també el cor de Felanitx i d'Artà. I bueno, és una obra molt impactant, és una obra que no necessita ser massa entesa ni música clàssica ni música simfònica, perquè és una obra molt directa. També posarem els textos en el públic perquè les puga seguir, hi haurà tot un muntatge visual que podran anar seguint un poc el significat de les lletres, que és important. I bueno, i s'obre en general, s'obre de títols The Armed Man, A Mass for Peace, que és L'home armat, que és una melodia renaixentista francesa, que en certa manera xerra de la virtut del guerrer, i després hi ha un subtítol de sobre que és A Mass for Peace, que és una missa per la pau. I és un poc, el missatge de sobre ve més per aquest subtítol, que és veritat que agafa la missa gregoriana, però també agafa textos en àrab, agafa textos en hebreu, no, en hebreu no, perdona, amb altres idiomes, ara amb llatí, la missa llatina, etc. I ve a ser un poc una concòrdia entre religions i un missatge contra la guerra, bàsicament. Això és, i és un missatge molt maco per transmetre i de cara al públic, tota la part visual també acompanyarà molt i li donarà més valor encara. Això. Crec que començau el concert, la ronda de concerts aquí a Sant Cervera, és així? Això mateix, a Sant Cervera, si no m'equivoco, me corregirem les directores, estrenem el 25 de juny, a l'Iglesia Nova, dia 28 de juny morem a Calvià, a l'Auditori de Peguera, el dia 13 de juliol a Porto Colom, i dia 21 de juliol a l'Artà. Per tant, el nostre... un pot de ruta. Haurà un tour, és això mateix, haurà una ruta, una gira. Després de tot això, d'aquests assajos que feis, vull dir, coordinar tantes corals de punts diferents de dins Mallorca, que tal costa? Vosaltres veniu de Calvià, si mateix. És en fora. Som els que estan... Artà, Felanitx... Sí, sí, a Llevant, Migjorn i per Ponent. Per tant, tota Mallorca, poden dir. Costa sí. Costa coordinar, costa ajuntar... Sí, costa, costa molt, però... costa i no costa, en el sentit que la gent és entusiasta, la gent veu les cares dels cantaires i això, i veus que ho fan amb il·lusió, però sí, és un muntatge que du el seu problema, perquè la gent no se dedica a això, té altres, i trobar dies, que hi ha quòrum, un dia ho feim aquí, un dia ho feim allà, perquè ningú s'enfadi, en el sentit que mos moguem tots un poc, és veritat que és de Calvià, venint d'Exponent, i som els que igual quedem una mica, però bueno, se fa amb moltíssima il·lusió, i sí, és un problema d'infraestructura gros, després ja només d'instrumental que faran servir, també haurem de traginar coses amunt i avall, però se fa amb il·lusió, i jo crec que això supleix la resta. Ho fas de bon gust. Jo crec que ara estaria bé, ja que tenim aquí Llorenç, convidar la gent que mos vol. Dir-los per què han de venir a veure aquest concert. Bueno, jo crec que heu de venir a veure aquest concert, primer tot, perquè heu de venir a veure la vostra coral de Sant Cervera, que això és el primer. I veure que la coral de Sant Cervera està acompanyada per tres corals més, per una orquestra de 30 músics, un muntatge audiovisual, un muntatge visual en aquest cas, i fer-ho a l'Iglesia Nova, que és una ubicació fantàstica, jo crec que els motius s'obren. I sí que és veritat que potser, de cara a la gent que no està acostumada a sentir música clàssica, com simfònica, coral, és un bon concert per començar, perquè entra molt fàcil i és molt impactant. És una música que entrarà molt bé en el públic, per tant, tenen moltes excuses. A més, Llorenç, hem de dir que no només ho podrà veure la gent de Sant Cervera. Nosaltres hi volen ser en directe, en aquest concert, que oferirem amb streaming,
Per tant, els diferents pobles de les corals que veniu també ho podran veure. Fantàstic. Per tant, que aquesta propaganda arribi més allà que Son Cervera. Fantàstic, ben content, no ho sabia. Pues allà hi serem. gràcies que perquè ho fasseu així, en farem propaganda. Pues moltes gràcies i molt d'èxit en el concert. Gràcies a vosaltres. I ara ja som amb les directores, na Xisca, directora de la coral de Son Cervera, Maria Antònia d'Artà i Margalida de Falanich. Sí. Com ha anat aquest assaig? Com l'heu vist vosaltres? Es d'avui, concretament, molt bé. Ja comença a perfilar-se el que és el gruix de l'obra i també l'estil i la interpretació, que no és gens fàcil. És una obra que, com ha dit en Llorenç, és consistent, és molt, de molt efecte i és empalagosa. És potent, sí. Vosaltres fèieu els assajos per separat, les diferents corals. Ha costat, com a directora de coral, aquests assajos, totes soles en les vostres corals? Com ho heu viscut? No és la primera vegada que fèiem obres en col·laboració en la coral, concretament en les dues corals. Sí, és la primera vegada que ho fèiem en la de Calvià, però en la de Son Cervera i en la de Faldaní ja havíem fet altres obres i continuem amb el mateix sistema. Assajam cada un en el seu poble els dies habituals de l'assaig i després muntam un calendari allà on mos trobem tot plegats i anem fent feina i a poc va sortint. Molt bé. Demanàvem a en Llorenç si costava després coordinar. Com ho viviu? Després coordinar les diferents corals, aquests assajos? Bé, si fos que anem improvisant, sí que costaria moltíssim, però ja des d'un primer moment en Llorenç mos va muntar tot un calendari d'assajos possibles, els varen passar en els cantaris, els varen dir, per favor, reserveu-vos aquests dies, si de cas en llevaran qualcun, però tots aquests dies reservats, perquè després no han de tenir sustos de necessitar fer un assaig més i no el teníem programat. Així és que començant salut en Son Cervera, sí. I a l'Iglesia Nova. Sí. Per tant, tot un o no? Tot un o no. És vera, per nosaltres sí. Ja sabeu que nosaltres ara, des de fa bastant d'anys, el nostre concert de Sant Joan sempre el fem a l'Iglesia Nova i és un poc més elaborat, no? Perquè tots són molt elaborats, però sí que en altres corals i si podem amb orquestra, cosa que no feim habitualment, i mos fa molta d'il·lusió, molta. Com ha dit en Llorenç, fa 7 anys que ja l'havien cantada i nosaltres teníem moltes ganes, els nostres cantaires, tant de la coral de Calvià com els nostres, teníem moltes ganes de repetir. I jo, que som un poc corcó, vaig convèncer els corcors van bé per aquestes coses, si no n'hi ha... I en Margalida, sí. Perquè fa estona que mos coneixem, hem fet moltes coses plegats i ha anat molt bé, la veritat. Sí. Hem demanat a en Llorenç motius per dir al públic que mos vengui a veure. Com que això ho veurem antes del concert, què diríeu? Perquè vengués la gent de Son Cervera, d'altres llocs... Sí, que segur que passaran el mateix gust que nosaltres passant de Montalà, perquè és una obra, la veritat, molt guapa. El significat ja ves, perquè es vol fer una obra... que és un cant d'esperança perquè el que en el segle XX, que va ser un segle molt bèl·lic, no torni a passar, que això bàsicament és un dels missatges que també vol donar, que no torni a ser un segle de guerres, vull dir, és una motivació molt, molt guapa. I després, que tots els números són 13 parts, són molt variats, moltíssims. Com ha dit el Llorenç, hi ha el cant de l'oració àrab, moltes parts de la missa gregoriana, text que fan referència a quan hi va haver la bomba atòmica, que és molt impactant, d'un poeta japonès. També hi ha un text hindú que xerra sobre el patiment dels animals quan se cremen... però després tot acaba amb un cant Beta Ispis, que és Millor et sa pau, que és un cant, sobretot la darrera part, que és un cant a capella, que te posa la pell de gallina. Tant quan nosaltres el cantam, com supòs, quan la gent el sentirà, segur. Jo crec que hi ha motius més que suficients, i a més hi ha el que han dit, l'espectacle visual. Per tant, els motius, qualcun més per dir, per venir... Que som un gruix molt gros de cantaires, uns 200 músics damunt l'escenari, en l'espectacle visual sumat, i són motius per no perdre-s'ho. I deia el que han dit? I amb un bon director, que hem d'afegir, que estem tots molt contents de la direcció de Llorenç, molt, tots.
Moltes gràcies, Idoi, per vostre temps, molt d'èxits, i com vos han dit, estarem allà en directe perquè tothom ho pugui veure tant de Son Cervera com dels altres punts, perquè ho farem en streaming. És a dir, que molt d'èxit en aquest concert. Gràcies.